Només destacar-vos algunes idees que sí que crec que val la pena remarcar. Una, el fet això de que Olot, que ja us he anat dient que és una ciutat en la que ens enorgullim de tenir el pessebrisme com un element identificatiu, durant uns dies serà seu de tot el pessebrisme de Catalunya. El fet que es pugui celebrar aquí la Bienal farà que acollim a moltíssima gent, que hi hagi moltíssima gent, diria jo, professional aficionada en el tema del pessebrisme, que vindrà a casa nostra, que estarà aquí, que podrem compartir experiències, que podrem demostrar i mostrar en el món, i especialment en el món català, quines són les nostres fortaleses en el món del pessebrisme, i això ens enorgulleix com a ciutat. Dir-vos també que nosaltres ho enfoquem com una mostra de pessebrisme tradicional. És evident que tinguent l'escola d'art doncs tindrem un cert avantguardisme també en el concepte del pessebrisme, però que volem recuperar una mica això, la idea del pessebrisme tradicional, que en la mostra de pessebres que cada any es ve celebrant a la nostra ciutat havia anat avançant una mica cap a la idea de l'avantguardisme, que no descartem en un moment determinat de tornar a altres formes, però que per aquest any, comptant amb la Bienal, volem que sigui una mostra de pessebre tradicional català, i com veureu, un cop inaugurem la mostra, o si com veieu tots els preparatius que s'estan fent, estem molt alineats amb aquesta idea de recuperar el que és el pessebrisme tradicional. També comentar-vos que hem decidit fer un homenatge a persones que estan molt vinculades al pessebrisme a casa nostra. En Joan Ferrés, escultor, persona que a més de ser un gran artista i un gran escultor, és un gran olotí, persona en la que en qualsevol iniciativa ciutadana on el seu art hagi de participar, el fet de les seves escultures hagi de participar, sempre està a punt, i crec que a dins dels molts homenatges que la ciutat li deu, fer-li un homenatge lligat al pessebrisme està molt bé, i crec que és una gran iniciativa dels organitzadors de la mostra de pessebres d'aquest any. O també amb en Lluís Carbonell, que és un artista olotí molt lligat a tot el tema de pessebrisme i tot el tema d'escultura, de pintura de la nostra ciutat. Crec que també no pot ser més encertat en aquests moments fer-li un homenatge. També la col·laboració amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que també hi haurà en el marc de la Bienal, en el marc de la mostra de pessebres, una col·laboració amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, comptant amb una exposició d'en Ramon Amadeu. Crec que això també dignifica, dona valor al que és la nostra mostra de pessebres. Estem molt satisfets de que la col·laboració que puguem establir amb el Museu Nacional d'Art, i crec que això reforça l'idea de la mostra de pessebres. I després un altre punt que em sembla que també val la pena remarcar és que situem a l'hospici el cor de tota aquesta mostra de pessebres. Hi haurà altres punts de la ciutat on valdrà la pena o convé que els visitants passin per fer-se una bona idea de què és el que estem presentant en el món, en el país, en relació al pessebrisme, però el cor serà l'hospici, amb tot el que representa d'element tradicional pels nostres museus, per la cultura de la nostra ciutat. Aquesta Bienal no és una Bienal qualsevol. La Bienal a nivell de Catalunya s'organitza cada 2 anys, i cada 2 anys ho organitza una associació concreta d'una ciutat o d'una població concreta. Aquesta és especial, perquè aquesta ara fa 150 anys que uns bons senyors pessebristes de Barcelona es van unir per fer la primera associació de pessebristes que se'n té constància a Catalunya. Ara fa 150 anys, era en el 1862-63, i des de la Federació Catalana de Pessebristes s'han organitzat tot un seguit d'actes per a aquesta efemèride. Un d'ells és la Bienal. Llavors, quan se'ns va fer la proposta des de diversos llocs, perquè van haver-hi diverses ofertes, vam creure convenient que Olot, que sempre ha sigut un referent a nivell de pessebrisme, l'oferta, la proposta que havia fet Olot, era una proposta que tenia cara i ulls, i que per tant valia la pena que aquesta Bienal emmarcada dins d'aquest aniversari tan especial l'havia de fer Olot. I entre tots el que fem és que cada associació porta el millor que té en aquesta mostra. I per tant aquí a Olot el que veureu és una mostra molt acurada dels millors pessebres
que cada una de les associacions que formen part d'aquesta federació té en aquest moment. La federació em sembla que va tenir una miqueta de problema el fet de dir, escolta, són 20 anys de l'any 92, són 200 anys de l'estada de Ramon Amadeu Olot, que es va fer pesebrista a la ciutat d'Olot, perquè aquí va descobrir el fang que es podia treballar millor que tot l'altre, per tant teníem una sèrie de motius que em sembla que la federació també el va valorar. I llavors, que és un orgull, em sembla, per Olot i per nosaltres, que formem part d'aquests 150 anys, perquè el nostre vicepresident de la federació ha estat molt humil, però hem de dir, i em sembla que ho hem de dir en veu ben alta, que la federació espanyola va ser posterior a la federació catalana, però és que l'internacional també, i va ser creada a través de la federació catalana. El primer president de l'internacional va ser un català. Per tant, on ha nascut el pesebrisme? Doncs a Catalunya, i on tenim, i perdoneu, ara em farà mala cara, on tenim el bressol i on neixen, doncs Olot, que tenim els tallers d'estatuària. Per tant, estem al centre, i si em permeteu, la catedral del pessebre, que és una miqueta el que en direm aquest any com a referent del que intentem fer. La mostra de pessebres i la 14a Bienal del Pessebre Català s'inaugurarà el dia 1 de desembre a les 11 del matí al pati de l'Hospici. Després visitarem Can Trinxeria i acabarem la visita aquí al Museu dels Sants, on es podrà veure l'exposició dedicada a Ramon Amadeu, com deia en Miquel, celebrant una mica aquests 200 anys de la seva estada aquí a Olot. Com comentava també en Josep Maria, l'exposició aquesta de Ramon Amadeu ha estat una col·laboració amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que s'han encarregat de fer el comissariat de l'exposició, i a més també ens han fet el préstec d'una dotzena de peces de Ramon Amadeu. També hi haurà peces del Museu d'Història de Barcelona, del Museu Episcopal de Vic, o sigui que realment hem pensat en una exposició dedicada a Ramon Amadeu per retre-li un homenatge de la seva estada aquí a la ciutat. També destacar les activitats que hi haurà a l'entorn de la mostra. Seguint una mica cada any amb la col·laboració amb l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa, hem organitzat uns tallers infantils titulats Menja't al pessebre, en la qual els nens podran tractar productes de la cuina volcànica fent figures de pessebre que després es podran menjar. I continuant una mica amb l'any passat, perquè va haver-hi molt d'èxit amb els aperitius econòmics, i per quedar bé, que se celebraran el 6 de desembre el taller infantil al matí i els aperitius econòmics i per quedar bé a partir de les 6 de la tarda. I com a novetat aquest any, i en col·laboració amb l'empresa Educart d'aquí a Olot, hi haurà una visita teatralitzada a la mostra de pessebres, que es diu Pessebres pel pas de zebres, i és una visita que combina una mica la realitat històrica, fent una mica de referència als orígens del pessebre, ha anat evolucionant fins als nostres dies, i que ho barreja també amb tocs d'humor, amb un personatge que s'infiltrarà en el grup que faci la visita i que farà una mica de dinamitzador d'aquestes visites. Aquestes visites tenen un preu de 5 euros i les reserves es poden fer aquí al Museu dels Sants, a l'oficina de turisme, o trucant directament a l'empresa Educart. Se celebraran els diumenges 9, 16, 23 i 30 de desembre, i això, que tenen a les 12 del migdia, i el punt de trobada serà a l'Hospici. I per acabar, dir que el pati de l'Hospici, pròpiament el que és el pati de l'Hospici, en col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona, aquí també volem agrair la cessió d'aquestes peces, ens han deixat les peces del seu pessebre monumental, unes peces que es varen modelar a l'Arte Cristiano anys enrere, i que ens deixen per celebrar la Bienal i aquesta mostra de pessebres a Olot. El muntatge és un muntatge de David López.